com el pa, com la llet, la ferida o l'absència, l'amor sobre el llit propi i tenir el valor d'acudir a l'encontre de la paraula imatge, l'etiqueta a l'ampolla de la fam o la pèrdua, el llenguatge de dol per la mort al teu llit i, malgrat tot, mostrar-ho com el pa.